La plataforma Stop Karting segueix fent passos endavant en la seva lluita per aturar la construcció del circuit internacional de karting de Llinars. L'última acció que han dut a terme ha estat una reunió a la Comissió d'Afers Institucionals del Parlament de Catalunya. En ella, Stop Karting va demanar reconsiderar l'autorització i els ajuts acordats per la construcció del circuit. Carles Guinart, portaveu de la plataforma Stop Karting a Cardedeu, ens explica com va anar la reunió i quin va ser el resultat. El resultat final ha estat de 14 vots a favor de la proposta de resolució, 3 abstencions i cap vot en contra. Nosaltres valorem molt positivament aquest fet. No hem guanyat la guerra, però sí que avui hem guanyat una batalla molt important perquè hem arribat a que el Parlament es faci seus aquestes propostes de sentit comú que nosaltres des del territori no ens havíem cansat de manifestar. És el resultat de 2 anys de lluita a nivell de mobilitzacions, d'estudis tècnics i de mil una cosa que ve fet des de la plataforma. Llavors, ara el que toca és fer aquest seguiment, el seguiment d'aquest mandat que ha fet el Parlament a la Generalitat, al govern executiu, de que això es compleixi i que aquest circuit no s'arribi a construir mai a Llinars del Vallès. Això no treu, els mateixos polítics que han parlat avui al Parlament, de que aquest circuit es pugui fer a altre lloc de Catalunya. Després de manifestacions, actes de protesta i estudis per demostrar l'impacte mediambiental del circuit, podem dir adéu a un projecte que ara ja és segur que no es construirà a Llinars.